és una moció que ha estat elaborada per diferents sindicats i per Plataforma per la Llengua, que hem acabat d'adaptar al municipi. És una mica per defensar i per posar en l'espai mediàtic la situació actual de la llengua catalana, que està en perill. Clarament i objectivament ja es poden comprovar en diferents informes que van sorgint que el retrocés de l'ús del català a les escoles és un fet, els espais d'oci, i a més amb una manca flagrant d'oferta tan digital, no? del món audiovisual, per tal de també que sobretot els infants i joves puguin tenir espais recreatius en la llengua del país. Actualment, només un 16,3% dels joves entre 15 i 29 anys inicien una conversa en català. Hi ha hagut diferents atacs durant els darrers anys i dècades al català, però amb la llei que es va anomenar la llei Wert, amb allò de l'espanyolitzar a los catalanes. Per tant, des de la Plataforma per la Llengua i també des de diferents organitzacions que entenem que la llengua és un pilar fonamental del nostre país, doncs creiem que és important fer alguna cosa i, per tant, aquí en aquesta moció es relaten diferents intervencions a realitzar a nivell local per tal de promoure la llengua, alhora que rebutja totes aquelles agressions que hi ha hagut a la llengua en els darrers temps. L'escola en català gaudeix de bona salut. L'idioma de l'educació a Catalunya a tots nivells és el català. Nosaltres no creiem que el català necessiti de pactes municipals, de noves campanyes, de més regulacions, més comunicats. El català no pateix cap amenaça al nostre municipi. És la llengua de referència. No creiem, a més, que s'hagi d'intervenir des del govern amb l'ús del català, de les llengües, al pati de les escoles. Que el català té una bona salut, no creiem que sigui així. Vull dir, crec que no hi ha cap lingüista al món que recolzi això ara mateix. Negar a la màxima que no és una llengua que ha estat minoritzada i que és minoritzada actualment en el seu ús, doncs pensem que és trair a la veritat i, per tant, per això proposem tot aquest tipus de mesures a nivell local per intentar promoure l'ús de la llengua des del nostre municipi. En el artículo 21.3 de esta ley nos dice que los niños tienen que la enseñanza del catalán y del castellano debe tener garantizada una presencia adecuada en los planes de estudio, de forma que todos los niños, cualquiera que sea su lengua habitual, al iniciar la enseñanza, han de poder utilizar normal y correctamente las dos lenguas oficiales, al final de la educación obligatoria. Jo no conec cap noi ni cap noia que surti de l'ESO sense saber parlar castellà adequadament, però sí que en conec moltíssims i moltíssimes que no parlen més que dues paraules en català y amb vergonya a l'hora de parlar-ho. Su obsesión es mala para Cataluña y no solo ha traído ruina y enfrentamiento. Cada vez son menos los jóvenes que utilizan el catalán. Ustedes han conseguido que el catalán resulte antipático. Es lo que pasa cuando ustedes imponen coses a l'escola. El Javier el felicitem ja perquè segurament ja ha entrat a militar en algun lloc i li han passat un argumentari escrit, o sigui que felicitats, el nou carnet que tinguis, que et vagi molt bé i esperem que sigui lluny de les institucions. Condenan a los hijos de la clase media y trabajadora a un modelo lingüístico que luego sus dirigentes no usan, porque sus dirigentes llevan a sus hijos a modelos multilingües. Simplement dir-li que ni la Dolors ni jo tenim dirigents, per tant no hi ha ningú que porti els seus infants a la privada perquè nosaltres no en tenim de dirigents. ¿Cómo saben ustedes los niños que hablan en el patio? Pues lógicamente teniendo a sus comisarios políticos que andan detrás en el patio de los niños para sacar esa estadística. Pot ser que els mestres i les mestres tinguin oïdes? I a mi si em pregunten quants nanos tinc, que en tinc 20, o 30 o 35, depèn del curs, sé el que parlen al pati. Ja està, Vull dir, no cal que hi hagi algú amb una llibreta al costat de cada nen escoltant exactament el que diuen en cada moment i en quina llengua. Si se preocuparan de verdad de las personas, trabajarían por la cohesión y para que todos nuestros escolares tuvieran un dominio de las 3 lenguas fundamentales en una sociedad moderna, que es lo que llevamos defendiendo desde Ciudadanos desde hace mucho tiempo. M'agradaria veure els comissaris polítics fiscalitzant el 33,33% de català, castellà i anglès a les escoles, segons el vostre model. Hi hauria un comissari polític allà mesurant el 33,3% del temps? Sí, per tant, vol comissaris polítics. Nosaltres sempre hem estat d'acord amb la immersió lingüística de Catalunya. A les escoles parla en castellà i en català de manera indiferent també. Des de la Generalitat apostin per personal per les escoles. Vostès tenen la clau de govern de la Generalitat. Vostès poden imposar això als governs majoritaris, als partits. Jo no ric
Senyor Kilian. Ric, perquè vostè diu que defensen el model actual, però que no entenen que nosaltres estiguem defensant el model actual amb aquesta moció. I ens agradaria tenir aquest pes al Parlament. Qui té la clau de la governabilitat, perquè els pressupostos els estan aprovant amb ells, són amb els comuns, que són els seus socis del govern.